El 1997, J.K. Rowling ens endinsava el màgic món de Harry Potter, on cadascú de nosaltres vam viure grans aventures acompanyant els protagonistes. Històries de superació personal, de la força de l'amistat, creant una nova família, vivint històries d'amor com si fossin nostres, mai sense deixar de creure en la màgia, i junts hem animat els protagonistes a enfrontar-se als nostres enemics. Continua encesa la flama que Harry Potter va encendre fa 20 anys? Bé, a l'Abacus el que tenim és molta gent que encara ens ve a comprar aquests llibres més que res per tot l'imaginari que l'envolta en general. Tenim tant gent jove que potser els han recomanat als seus pares o amics, i també tenim gent gran que els ve a buscar per reviure aquesta joventut o la seva infantesa, tant les versions en anglès com les versions en català i castellà. O sigui, gent que se'ls vol tornar a llegir però amb la llengua original també els pot tornar a llegir. Sobretot també tenim gent que ens ve a comprar varetes i tot a tretzo d'aquest, que també es ven de Harry Potter, que és un llibre que va començar siguent per nens, però que també va atraure a molt juvenil, i aquest juvenil anar creixent i anar sortint les edicions pausadament va fer que els grans també convertissin els més petits també a llegir, i va ser com que tothom volia llegir Harry Potter, tothom volia llegir aquesta saga. Actualment jo crec que la gent se'ls continua llegint més que res per l'imaginari que l'envolta i també per, com he dit, de reviure aquesta infantesa o per tot el món màgic en general. Som una botiga, una empresa online, més que una botiga, i actualment ens hem posicionat al mercat com una de les empreses pioneres a tot el país amb l'obertura de la botiga exclusiva de Harry Potter. Vale? La primera botiga de Harry Potter exclusiva 100%. Té un impacte molt permanent, no?, a la societat, perquè són més de 20 anys amb Harry Potter, llavors va generació tras generació de cara, doncs, des dels primers llibres a una mitja de 7 o 8 anys s'ha convertit en una tradició de quan un nen, una nena arriba a aquesta edat, comença amb l'etapa Harry Potter, per dir alguna cosa, no? I ja no pot sortir d'aquí, no? O sigui, el públic és totalment diferent. És més, a vegades, possiblement a lo millor per la nostra generació, generalitzem Harry Potter, animació, fantasia, nens. No, tot el contrari. O sigui, realment el públic que més valora aquestes coses, no?, tindrà una botiga 100% de Harry Potter, és el públic adult. O sigui, l'evolució és molt heavy. O sigui, tu mires el primer llibre, la primera pel·lícula, i l'últim llibre o l'última pel·lícula, no?, i és totalment diferent. O sigui, és super ampli el públic. La veritat que sobre la PotterCom, la PotterCom és una organització que hi ha aquí a Barcelona, que organitza des de fa 2 anys un event bastant important. Crec que en 2 hores es van vendre al voltant d'unes 4.000 entrades, o sigui, molt heavy. Ara amb això us estic responent amb tot l'altre. Està latent, és molt permanent Harry Potter. Sincerament, em van regalar el segon llibre. No el vaig tocar fins que vaig veure la primera pel·li i em va encantar la pel·li, i llavors vaig començar a llegir-me tots els llibres. I des de llavors, doncs, que m'ha encantat, la veritat. I llavors és el típic que vas compartint amb la gent i tal, i no sé. M'encanta la idea del món de Harry Potter, que podria ser real. Pues a mi me va agradar des que vam fer amb els amics un grup i vam anar a mirar les pel·lis, i
i quan van acabar totes les pel·lícules vaig començar a llegir-me tots els llibres. Me van agradar més els llibres. Sí, i m'agrada perquè és un món de fantasia que quan te transporta allí quan llegeixes cada paraula de llibre. Crec que li agrada a tota la gent que llegeix els llibres o que mira les pel·lícules ara, perquè és una història temporal, tot i que parla de temes de l'actualitat, però crec que dintre d'uns anys també es podran tractar igual. A part de lo que ha dit ell, em sembla també que és que jo crec que totes les persones que ho llegeixen o que es posen al món de Harry Potter és com a que no acabes de sortir mai. Per exemple, molta gent que conec, amics i així, que s'han llegit Harry Potter i els ha agradat, els continua agradant encara que es facin grans.